què el que et vull dir. Després ho escric en una cançó. Ni tan sols sé si escoltaràs o serà només una altra fràgil il·lusió. Si les paraules fossin música, podria tocar durant hores i hores, hores més, i explicar-te tot de mi. Però quan et veig hi ha alguna cosa que m'atura. Ni tan sols puc dir com estàs. Que bé que estàs, que bé que estàs avui. Com no vull caure en aquells discursos que he sentit 1000 vegades abans i arruïnar-ho tot. Com voldria poder parlar sense preocupar-me, sense aquella sensació que m'impedeix dir que m'agrades molt, encara que no t'ho hagi dit. Perquè és sòrdid intentar-ho, només portar-te al llit. I no m'importa si he d'esperar més per finalment parlar amb tu. Només dir-te una paraula, però tan dolça com pugui, com el mar, com el sexe. Finalment em presento, i així aquesta nit ja s'ha acabat. I encara jo no sé com ets per dins, ni tan sols sé si et tornaré a veure, o només serà una altra oportunitat inútil. I després demà tornaré a veure. I m'agrades molt, encara que no t'ho hagi dit, perquè és sòrdid intentar-ho, només ficar-te al llit. I no m'importa si encara no ha passat, esperaré fins que sigui el moment adequat. I no serà només una vegada, però espero tant com pugui que no sigui només sexe. Aquesta vegada ho exigeixo, prefereixo estar aquí sola que en falsa companyia. I si realment em poso a volar, esperaré l'amor, i l'amor ho és, i no sé si realment seràs tu, o potser només ets una il·lusió. Però aquesta nit em relaxaré i pensaré en tu, i escriuré una cançó tan dolça com pugui. M'agrada el mar i m'agrada el sexe, aquesta vegada ho exigeixo, perquè avui sóc jo. Avui sóc jo.